Al Centre de Mediació de Barcelona estan acostumats a ajudar famílies a resoldre conflictes. Allà ens trobem amb la Carol Pinilla, mediadora i educadora social, i la Montse Mir, advocada i mediadora. Elles ens donen algunes pistes. Nosaltres creiem que és important negociar amb els fills i amb totes les persones que tens al teu voltant. La negociació és clau a la vida. Negocies tot el dia, amb els teus companys, amb la botiguera, amb tots. Llavors, creiem que hem d'incorporar a la nostra manera de fer una manera de negociació col·laborativa. Una negociació col·laborativa és aquella en la que ens escoltem uns als altres i construïm conjuntament. Normalment tenim més una tendència, o el que de vegades sentim al nostre voltant és més aquest model de negociació més posicional, no? A veure qui aguanta més, a veure qui té més força, i de vegades la nostra ment quan pensa en negociació se'n va cap aquí, no? L'aposta realment és anar cap a un model on tots guanyem, no? Apostem per construir conjuntament. Més en els casos en què la relació interpersonal és important, com és en el cas de la família, no? Però fins i tot amb d'altres tipus de situacions. El que nosaltres treballem quan fem la negociació col·laborativa, i és el que pensem que també es pot fer des de l'àmbit escolar i des de l'àmbit de la família, és buscar aquests nexes comuns, allò en el que tots estem d'acord, allò amb el que tots voldríem que la família estigui tranquil·la i feliç, doncs anem a treballar en pro d'això. Aleshores, quan tots ens posem a treballar en pro d'un mateix objectiu, és molt més fàcil arribar a que aquesta negociació sigui realment col·laborativa. Darrere de qualsevol negociació hi ha una estratègia. Com a pares i mares hem de preparar la negociació amb els nostres fills? Nosaltres, més que creure que hem de preparar la negociació, creiem que hem de ser conscients de les coses que fem que fa que la comunicació i, per tant, la negociació no funcioni. El prendre consciència de tot això serà la clau per no liar-la quan estàs negociant i que l'altra persona que tens davant deixi de parlar amb tu. Una clau seria, potser amb aquesta idea de anem a preparar la negociació, és anem a preparar-nos a escoltar. Ens manca molt, en general, a totes les persones, escoltar. I quan nosaltres parlem, és un terme una mica tècnic, però és aquesta escolta activa, o sigui, escolta des de la veritat, o sigui, seure't davant del teu fill i escoltar què és el que necessita, escoltar quins sentiments té allà darrere del que t'està dient. I a partir d'aquí podem començar a construir. Perquè, si no, nosaltres ens adonem que les persones normalment, si no ens movem en aquesta posició, no? Jo vull això, jo vull que el meu fill faci això, jo vull que faci anglès, jo vull que faci els deures, i m'estic movent en un àmbit que no em permet veure què realment necessita ell, què realment sent ell, no? Aleshores, això requereix escolta. Aquesta és com la clau, o el que jo diria, potser no és tant una estratègia prèvia que hagis de pensar, sinó allò, seure't i escoltar. I escoltant descobrirem que els nostres fills també tenen moltes coses a dir-nos, no? Descobrirem que tenen moltes coses a dir-nos, i jo també afegiria el que ha dit la Montse, que nosaltres el que hem de mirar també és quines són les nostres necessitats. Si la nostra necessitat és realment que el nen faci els deures, o la nostra necessitat és que el dia de demà el nostre fill sigui no sé què, que és el que volem que sigui. Perquè potser estem que ha de fer anglès, que ha de fer els deures, que ha de fer això, quan realment a nosaltres ens preocupa relativament que faci els deures. Nosaltres el que necessitem és una seguretat de que demà aquest nen estarà bé. Quan treballem des de la nostra necessitat, del que nosaltres necessitem, podem començar a parlar amb ell. Podem començar a dir-li, per nosaltres, per mi és important que demà et vagi bé. I crec que perquè et vagi bé és necessari que facis els deures. Però el que a mi m'importa no són que facis els deures, és que tu demà estiguis bé. Llavors, el punt de negociació comença a ser diferent. Parlàveu de l'escolta. Quins altres elements són molt importants en una negociació? L'escolta està molt relacionada amb l'empatia. Està completament relacionada. El que passa és que no pots tenir empatia si no escoltes primer. Nosaltres sempre diem que l'escolta ha de ser com el que fa un periodista quan fa una entrevista, no? Que comença a preguntar amb preguntes realment obertes sense tenir prejudicis darrere. Això és molt difícil quan no ho fas constantment. I és molt difícil quan ja tens una dinàmica en la que no has entrat. Llavors, canviar això, primer que t'has de conscienciar i després que tens davant amb un que et dirà, perdona, què estàs fent?
no? Jo no estic acostumada a això. Bueno, tu pots dir, mira, crec que fins ara nosaltres no ens estem entenent i crec que jo estic intentant canviar la nostra manera de comunicar-nos. Llavors, a partir d'ara, si veus que et parlo diferent, és per això, perquè penso que potser així ens anirà millor. I m'agradaria saber exactament per tu què és important. I llavors començar a reformular el que ell diu. Llavors tu dius que per tu és important, no sé, anar a la platja, no? Però què és més important, anar a la platja o anar amb els teus amics? Perquè si vas amb els teus amics, potser podríem buscar un altre lloc i no anar a la platja perquè tens angines, no sé, no? Si l'important és estar amb els teus amics, podem ja començar a negociar des d'un altre camí. Jo crec que aquest camí ens va com portant cap a una proximitat, no? Cap a un tipus de comunicació més autèntica que ens situa en un plano més igual, no de pare a fill, sinó potser un plano de a mi em preocupa això, també puc entendre el que et preocupa a tu, i a partir d'aquí comencem a construir un nou model, no? d'aproximació. Però també jo crec que juguem un paper important als adults, o sigui, quan diem volem treballar així amb els nostres fills, també entre els adults hem de començar a treballar amb aquest nivell de llenguatge, no? Per tant, com a pares, també entenc que hem de poder ser flexibles en una negociació i hem de poder oferir alternatives també, no? La nostra idea sempre és que les alternatives sorgeixin conjuntament, no? Que es puguin fer entre els fills i entre els adults. Però sí que és veritat que, a veure, fer això no és fàcil, no? Fer això no és fàcil. Has d'anar a la botiga a comprar paciència, molta, has de comprar molta, i després has de tenir molta consciència de voler canviar la teva manera de comunicar, però no amb els teus fills, amb tothom. Perquè ara ja no pots començar a parlar amb el teu fill així, però amb la teva parella no, o amb la teva mare tampoc, o amb la senyora del davant tampoc, perquè el teu fill dirà... Bueno, a més, és que no ho podràs fer. Llavors, quan tu decideixes fer aquest canvi i començar a parlar d'una manera diferent, això tindrà una repercussió en totes les persones que estan fent la teva comunitat, no? Ja només la teva família, sinó els teus amics i amb tothom. I una altra recomanació, quan estem en les negociacions i ens... és allò com que se te'n va de les mans, a mi és la capacitat d'una mica de sortir-te'n fora, de mirar com des de la finestra i dir, potser ara necessito calma, potser ara no és el moment d'abordar aquest tema, potser tenir una mica aquesta compra que ha dit ella de la paciència, doncs afegir de moments que no la tenim, ser capaços de fer un pas enrere, observar i prendre's una mica de temps abans d'entomar de nou tota la negociació, no? O l'escolta amb el teu fill o l'aproximació, no? És veritat que moltes vegades pensem que tot passa per sí o no del que estem proposant. Hi ha moltíssimes alternatives, perquè nosaltres a la mediació familiar ho veiem, la gent ve amb una idea clara, a veure, venem al pis o no? Però és que potser, saps? Començant a parlar i començant a fer... I a més es poden fer coses divertides, no? Es poden fer coses... Anem a dir bogeries, a veure què podria sortir, no? I que, jo què sé, que potser diguis, doncs mira, jo me'n vaig avui a París i torno, com una bogeria. Vale? No passa res, perquè és una cosa divertida, saps que no ho faràs, però ja estàs començant a tenir una manera de comunicar-te diferent. I donant importància a les coses que digui el fill, perquè, en el fons, haurà de ser el pare o la mare qui comenci a canviar això. El nen, difícil serà que sigui ell qui ho faci. Llavors, o prenem consciència nosaltres o això no canviarà. Recordeu algunes paraules clau que heu de tenir clares. Negociar és conèixer les necessitats d'ambdues parts. Què m'està demanant el meu fill? I jo com a pare què vull? Escoltar. Ni la rutina, ni el cansament, ni la feina han d'impedir escoltar els nostres fills de manera activa. Empatitzar amb l'altre. Què hauríem fet nosaltres a la seva edat? Ser flexibles. Tancar-se en banda no serveix de res. Alguna vegada haurem de cedir. Aportar alternatives. Potser no ens convenç allò que ens proposa el nostre fill. Potser si li aportem una altra opció que ell no havia contemplat, ens entenem millor. I finalment, comprometre's. El compromís segella qualsevol acord. Saltar-nos-el perjudica la confiança. Famílies i escola. Vosaltres que treballeu en el món de la mediació i que parleu amb nanos, no? Com veuen ells aquests processos de negociació?
És a dir, posem-nos a la pell dels nanos que han d'alguna manera són els que reivindiquen, no? De dir, vull sortir fins a tal hora, o vull anar a dormir a casa de no sé qui, o vull... Els nanos són unos incomprendidos. És veritat, ells el que pensen és que a mi no m'escolten, és que no se n'adona que per mi és superimportant, és que jo vaig amb els meus amics, és que sempre és no a tot, és que sempre són males cares... Sempre venen amb aquest discurs, perquè no han entrat a parlar de les seves necessitats ni han escoltat les necessitats dels pares. Llavors, el seu discurs sempre és aquest. I al final estan cansats del mal rotllo. Estan cansats de tenir sempre aquest ambient, de ja no proposar coses perquè sempre saben que li diran que no. És la seva percepció. Després el pare diu, com que no? Si jo et vaig dir que sí amb això... És igual, no? La meva percepció, això l'ésser humà fa això, no? Generalitzar-ho tot. Llavors, sempre estan amb aquesta idea. Quan tu li dones aquest component una mica com de nivell d'igualtat, també la persona l'empoderes molt. És com dir, no és que tu hagis de complir perquè el teu pare t'ho diu, que aquest és el punt de rebeldia que es té en aquesta edat, de dir, jo ja no accepto determinat tipus d'autoritat. Però baixant aquest nivell és com empoderar l'altra persona. No és que baixis tu, és que et poses al mateix nivell, però és un nivell elevat, no és un nivell de... Bueno, ara ja som els dos nens. No, ara som els dos adults. I els dos hem adquirit uns compromisos i els hem de complir. Sabeu que demà hi ha una festa? Sí, a mi em van convidar, però no tinc clar si aniré. Jo ja anava a anar, però és que tampoc sé qui va. Exacte. Jo també ho he sentit, però no sé si em deixaran. Jo és que hi aniria, però és que no sé què dir-los als meus pares. Ja, jo és que com que soc de fora, m'hauria d'inventar alguna excusa perquè em deixessin fins tard. Bueno, si vols et pots quedar a dormir a casa meva, eh? Jo intento començar amb uns pares i no hi hauria cap problema. I què els hi dius? La Maria, el Guillem i la Marina aquesta nit volen sortir. S'han trobat per preparar una estratègia comuna. Si ells es posen d'acord, potser serà més fàcil convèncer els pares. A veure, va, vinga, nois, acostumeu a negociar amb els vostres pares, no només per sortir de festa, sinó amb altres temes. Una mica com porteu la negociació amb els pares? Sí, o sigui, mons pares fan que per sortir o per quedar amb els amics o per tal, primer haig de fer coses, en plan, primordialment treure bones notes, i també en plan netejar l'habitació, netejar parts de la casa que em toquen cada setmana, i si no ho faig doncs no puc sortir ni fer res. Jo, com que el tema de les notes no les porto molt bé, normalment sempre penso en convèncer els meus pares d'alguna manera de estalviar-los alguna feina domèstica o alguna cosa així. A mi normalment no em costa negociar amb ells, però perquè crec que la clau és tenir confiança, explicar-los el que vols fer i que et diguin que els hi sembla bé. O sigui, se suposa que has de treure bones notes o el que ells creguin, però per negociar no ho tenen en compte. Prepareu aquesta estratègia abans de començar una negociació? Home, normalment els nostres pares en aquest cas es coneixen tots, llavors és molt més fàcil que si un de nosaltres els hi deixa o ens posem d'acord, doncs tots acabin cedint. Però també són estratègies més individuals perquè cadascú utilitza depèn, si treus bones notes doncs és molt més fàcil convèncer-los i si et posen, també depèn dels pares, si et posen unes condicions o si són més, et deixen fer més coses. Jo crec que també és més fàcil quedar primer amb els amics i negociar, i si ells saben que vas amb altra gent i que ells també creuen que és bona gent, que hi confien i els pares es coneixen, és més fàcil que et deixin a tu. Quines són les 3 coses que feu servir que mai fallen en una negociació? Mama, em passaré tot el diumenge estudiant quan torni i faré, no sé, alguna cosa que m'hagi dit que havia de fer i no he fet. Sempre funciona això. Estudiar sempre. La setmana passada va haver una festa i que no hi vas poder anar, que hi va algú que coneixes molt i que t'ha demanat que hi vagis. Jo també en plan, és que porto una setmana que estic molt agobiada, molts deures, molts exàmens, deixa'm sortir que necessito desconnectar. Parlem de sortir, però hi ha altres temes que negocieu amb els pares? Per comprar-te alguna cosa, potser primer els hi consultes a ells. De vegades a mi, per exemple, em diuen que no, o que sí, o depèn que m'esperi un temps, o... No sempre és fàcil negociar amb ells perquè ells pensen una cosa que potser no és útil per mi i que jo voldria comprar-me, per exemple. Acostumeu a respectar els acords que es prenen? És a dir, si els vostres pares us diuen doncs d'acord, sortiu, però torneu a la 1. Jo sí que els respecto perquè en el cas de que no ho fes sé que seria molt pitjor i que el pròxim cop encara em deixarien fins més d'hora o
que em cauria la bronca i ho intento evitar, intento respectar el que quedem. Moltes vegades pactes a una hora, però a lo millor tu estàs passant tan bé